aquest any en el qual celebrem, pues, per part de totes les cofradies, celebrem el 25 aniversari de la Junta de Cofradies. Jo crec que moments més bonics que estos en una Setmana Santa, pues bueno, ne poden haver, però jo crec que este estarà en el record, i ho estarà perquè també la elecció del nom d'esta escultura crec que és, i simbolitza un poc el que en el fons fa poble, que és conèixer el nostre passat, estar en el present i desitjar un futur, no? Per tant, jo crec que esta estàtua recollix allò que un poble necessita per seguir sent poble i perdurar al llarg del temps. I per tant, jo voldria agrair a tots els cofrades que han participat i han tingut la voluntat, a la Junta de Cofradies, que ha volgut donar esta estàtua i significar-la per a que estigui present tots els dies en el nostre poble. Evidentment, tornar a felicitar a l'escultor i desitjar, com no, antes d'acabar, que tinguem una molt bona Setmana Santa. Moltes gràcies a tots i molt bona nit. A continuació anem a fer la inauguració de l'estàtua del monument a la Setmana Santa de Vinaròs. Es va fer la benedicció de la imatge a càrrec del nostre conciliari, mossèn Emili Pinaixa. Bé, abans de la bendició volia dir dues coses referent a la imatge. La primera és que no sabem qui és, no és cap persona particular. Això representa a tots els cofrades i a tots els vinarossencs, que s'amaguen davall del capirote, de la caputxa, per significar que l'important no són ells. Van acompanyar uns passos de Setmana Santa. Per això, tots podem sentir representats en aquesta imatge que, no, que és anònima. I després també, lo del caperutxo per amunt, això és curiós perquè jo no ho sabia, però m'ho llegia, que diu que simbolitza el cel. Això puja cap amunt, no? I els cofrades, això se veu que va començar a Sevilla fa molts anys, que el caperutxo significava això, que pujava per amunt, que donava cap al cel, com un ciprer també simbolitza mirar cap al cel, per lo mateix. Doncs bé, són dues coses que ens ajuden a tots a sentir-nos també participants tots la Setmana Santa, una mica representats per aquesta imatge, i també que els nostres ulls no solo mirem cap a terra també, però també mirem cap al cel per demanar al Senyor que ens ajude a ser tots una mica més bons. I anem ara a fer la benedicció. Preguem. Déu Totpoderós, font de gràcia i corona dels qui creuen en vos, concediu-nos que esta imatge que us presentem